hablamos de la noche. En ella vivimos, moriremos en ella. Pero la luz será mañana para los más, para todos. Des d'aquí a Can Batlló transmetem aquesta informació de que aproximadament es pensa que si el vent està a favor, entre el 18 i el 19 de juny, els companys i companyes zapatistes arribaran a la costa de Vigo, on ja l'estan esperant tota una sèrie de col·lectius per acollir-los. I tot seguit passem a l'agenda dels pròxims actes que hi hauran sobre per donar suport a l'expedició a Catalunya. Tenim el 19 de juny a Can Batlló. Des de les 12 del migdia fins a les 5 es duran a terme tota una sèrie d'actes. Serà una jornada de suport amb la gira zapatista, entre els quals hi haurà un xiringuito zapatista, també hi haurà un dinar amb tacos i a les 12 i mitja una xerrada sobre la gira zapatista. El 19 de juny també a l'Ateneu Llibertari del Berguedà, a les 12 del migdia, hi haurà una xerrada titulada Desplaçaments i mobilització als territoris indígenes de Mèxic, i a les 2 es farà un dinar solidari. I finalment, el divendres 18 de juny, a les 7 i mitja de la tarda, es farà també una xerrada de passat i present de les lluites zapatistes que tindrà lloc al casal de barri de Pau de la Figuera, de Barcelona, del barri de Santa Caterina el Born. I fins aquí els actes, múltiples actes que hi haurà a tot Catalunya per donar suport i visibilitzar la campanya dels companys i companyes zapatistes.